El disseny és un projecte que surt del meu interès per les metodologies assembleàries com a forma d'organització horitzontal i de com aplicar-les en la producció artística. I aleshores, d'alguna forma, el projecte que proposa és implementar la metodologia assembleària per un procés de participació, diguem-ne, entre cometes, real, en què la incidència, en aquest cas dels alumnes amb els que hem estat treballant durant 3 mesos aquí a Barcelona, doncs sigui més forta amb tot el que és la producció i la creació de projecte. El procés que hem desenvolupat durant aquests 3 mesos partia d'una idea, és cert, hi havia una idea predeterminada, que era la proposta de fer un guió per realitzar un audiovisual. Això era una proposta, diguem-ne, que determinava un format, però a la vegada deixava oberta la possibilitat de tot el contingut que hi hauria d'haver-hi. Tot aquest display expositiu està basat en una ressignificació de lo que són mobiliari escolar. Aquestes cadires són les mateixes cadires que utilitzaven per fer les assemblees i que van utilitzar ells i elles per gravar el vídeo. El vídeo es projecta amb una pissarra que ha sigut dissenyada a mida, és a dir, la pissarra és un recurs d'aprenentatge també i que ressignifica a la sala d'exposicions, en tant que manté la seva connotació, diguem-ne, de poder apuntar la seva funcionalitat, però per una altra banda li dona una altra lectura que és com traslladar aquesta metodologia assembleària a mida d'una metodologia d'ensenyament. I en aquest d'aquí, en aquest plafó, el que veiem és el procés del treball gràfic, és a dir, les actes de totes les assemblees que hem anat treballant per arribar a aquest resultat i també el guió que han fet els alumnes, que han escrit, que elles mateixes interpreten. Aleshores, la presa de decisions que acaben, diguem-ne, acordant les alumnes que fan aquesta assemblea és la de fer una intervenció en un espai concret de l'escola, que són les guixetes. Aleshores, aquesta intervenció no pot ser realitzada amb un format, diguem-ne, gràfic utilitzant els adhesius perquè no està permès a l'escola i els hi trauran, no pot ser utilitzada amb un format gràfic de pòster perquè també els hi trauran, el qual vol dir que ells mateixos i elles mateixes assumeixen que no poden utilitzar aquestes eines, per tant aquí hi ha un procés d'autocensura que jo crec que també és interessant per part dels alumnes. Per això a l'exposició hi ha, en comptes d'unes guixetes, hi ha una porta fixada a la paret que tu la pots obrir i en el moment que l'obres no pots accedir perquè et trobes com un mur. Aleshores, aquest xoc amb la paret és una metàfora de com aquestes, diguem-ne, demandes que fan els i les alumnes proposen un nou canvi. És una porta per un nou canvi, no? Però que quan tu l'obres perquè aquests canvis es proposen, tornes a xocar amb la institució. El disseny del que fa és invertir. Està invertint el rol que tenen els estudiants. En aquest cas, són ells els que tenen el contingut i són ells i elles els experts i les expertes. La participació a temporals, el que farem durant l'exposició, és una activitat en la que convidarem estudiants d'un institut a que vinguin primer a fer una visita guiada i veure el projecte del disseny, explicar-los com ha sigut aquest procés i fer un taller sobre metodologies assembleàries a partir de la seva dinàmica, diguem-ne, quotidiana, ja sigui escolar, ja sigui experiencial, diguem-ne, de vida. Aleshores, l'acte cloenda de l'exposició serà una visita guiada amb els alumnes que han participat en aquest taller de metodologies en què explicaran ells l'exposició i l'acte de l'assemblea o el recull o les, diguem-ne, conclusions a les que hagin arribat. D'aquesta manera és com el projecte del disseny s'integrarà en els 3 barris que anirà visitant segons la seva itinerància. La primera a Sant Andreu,
la segona és el Pati Llimona, el mes de setembre, i la tercera al Centre Cívic de Guinardó, al mes de novembre.